I avui entre vosaltres, doncs, també ens acompanya... Diumenge, dia 25 d'octubre, arriba l'edició número 7 d'aquesta cursa del DIR i Mossos d'Esquadra, una cursa amb dos recorreguts de 5 i 10 quilòmetres pels llocs més emblemàtics de Sant Cugat i, a més, amb uns 2.500 participants inscrits. Com podeu veure, ja estan tots a punt aquí en aquesta línia de sortida i arribaran, com totes les curses populars que celebren a Sant Cugat, a la Rambla del Celler, davant de l'Ajuntament. Nosaltres anem a veure com surten i com fan aquest recorregut per Sant Cugat.
I ja que parlàvem que aquesta cursa passa pels llocs més emblemàtics de la ciutat, el monestir no podia faltar i com podeu veure ara està passant tots aquests corredors i corredores cap al monestir. Tot seguit donaran voltes als carrers de Sant Cugat i com us hem explicat abans, arribaran a l'Ajuntament, a la Rambla del Celler. I can't win, I can't reign, I will never win this game without you, without you. I am lost, I am vain, I will never be the same without you. Salud Gabriel. Guillermo. Guillermo Florentani. Zidane de Tony Malagos. Aquests dos atletes que ens estan acabant la cursa. Així, Torales. Gràcies a Xavi. Benvinguts a la meta, Xavi de Laura. Acabant aquesta cursa. Moltes gràcies. Salud Gabriel. Enric Caneta, que vinga per l'aplaudiment per aquests jugadors, que es porta aquest dorsal darrere i girat, perquè el veiem. Vinga, va, més arribades, Jorge, va vingut. Aquest el porta la Joan, l'Angèlica, el Lluís, el Lluís, la Raquel, el Joan, la Míriam, benvinguts també. I aquí a la Rambla del Celler estan arribant els primers corredors i corredores de la cursa de 5 quilòmetres. Tot seguit ja veurem aquests que han participat a la cursa de 10. I per tant, a veure qui serà el guanyador i la guanyadora. Aquí acompanyada la Ilona, la Mònica i la Més. I'll take blame, I can't accept when it's dangerous without you. Que és la primera vegada aquesta temporada que faig una competició a la intenció de provar-me una miqueta, perquè vinc d'una lesió que he patit a l'estiu del tendó d'Aquiles i he sortit amb molts dubtes, perquè encara no estic recuperat 100%, i m'he provat i he comprovat la duresa del circuit, però m'ha agradat molt, hi havia força gent animant el circuit i m'ha semblat molt maco. Bueno, si compten amb mi, jo suposo que sí, m'ha agradat i la veritat que l'any vinent m'agradaria tornar a estar una miqueta millor i ara que ja conec el circuit intentar fer una marca una miqueta millor. De bastante cómoda, hay algunas subidas pero que compensan con las bajadas y por lo general el recorrido se puede hacer bien. I estem amb l'Òscar, que ha sigut el primer mosso en arribar en aquesta línia de meta. Com has vist aquesta cursa? Molt bé, la veritat. És una cursa que m'agrada molt fer-la perquè és la nostra cursa, la cursa del cos del que pertanyo, i és molt emotiva. A més, aquest any es dona la desgraciada circumstància que ha mort una companya del meu grup de treball i una miqueta hem volgut retre un homenatge, aprofitar aquesta cursa, per retre un homenatge perquè estigui on t'estigui, doncs dedicar-li la cursa. A més, una cursa que es diu Dir Mossos d'Esquadra i que es va consolidar any darrere any, oi que sí? Sí, la veritat és que sí, va començar amb menys volada, però any rere any, jo almenys veig cada vegada més gent,
més motivada, millor organitzada, genial, fantàstic. I quina és la part més dura d'aquesta cursa? Tota, perquè la veritat és que comença baixant, bueno, és un puja i baixa, el que passa és que si més o menys coneixes que ja és així i te saps dosificar, aquí el problema és que el primer quilòmetre fa baixada i si vas massa ràpid, després les cames ja no les acabes de recuperar. Es tracta d'agafar un ritme i anar fent. Doncs Òscar, moltíssimes gràcies i felicitats. Gràcies a vosaltres, molt amables. Clasificada la Susana Ballester. La Enca Carrer de Mans del senyor Eleu Rovira, regidor d'Esports i Joventut de l'Ajuntament de Sant Cugat. Aquest trofeu, motxilla de tir i uns auriculars Jabra Coach, a més d'una subscripció anual. Aquest pot de col·làgen, gentilesa de EPA Plus. Mossos d'Esquadra, Òscar Rodríguez, segon classificat de la General en aquesta cursa d'IRM Sant Cugat, Mossos d'Esquadra. Com a campió d'aquesta cursa de 10 quilòmetres, Eloi Rovira, regidor d'Esports i Joventut de l'Ajuntament de Sant Cugat, que lliura aquest trofeu motxilla al dir aquest auricular general al diari Sant Cugat. Doncs, sisplau, atletes, fortíssim aplaudiment pels vostres. L'Andrea, que ens ha enganyat perquè portava aquest dorsal que diu Andrés, però no, és l'Andrea Carbonell, la nostra primera classificada i campiona, que rebrà el trofeu motxilla dir i els auriculars Jabra Coach. Doncs també fort aplaudiment per les nostres tres primeres classificades en aquesta categoria del 5. Regidor d'Esports de l'Ajuntament de Sant Cugat, el trofeu de la motxilla dir i uns auriculars Jabra Coach. Doncs bé, novament, fortíssim aplaudiment pels nostres tres primers classificats, en aquest cas, els dels 5 quilòmetres. I amb aquesta entrega de premis, nosaltres ens acomiadem d'aquesta edició número 7 de la cursa del DIR i dels Mossos d'Esquadra, celebrada a Sant Cugat. Així que ens acomiadem i ens veiem a la propera.